Escolta, per cert, que molts nervis a la reunió d'ahir n'hi havia, perquè fixeu-vos què li va passar a l'entrenador del Barça a l'hora d'aparcar davant de casa de Joan Laporta. No se'n va acabar de sortir així com a la primera. Ho podem veure en aquestes imatges del Chiringuito. El va caçar intentant aparcar al carrer, però saps allò que no... No, no entra la primera, ja hi ha aquella pressió de tothom t'està mirant. Vosaltres sabeu aparcar bé? Jo sóc molt bona aparcant. Està malament que ho digui, però jo sóc molt bona conduint. Mira, hi ha una cosa que em diuen que no m'agrada, que és que conduixes també com un tio. No, perdona, conduixo també com una senyora. Un elogi. No, però pels homes sí. Aviam, Amela, per favor, no m'he après res, o què? Conduixo també com un elogi. És que... Ara, com ho reps, tu? L'has pifiat. Home, ho rebo com una ofensa, perquè dic per què no. El que passa és que les dones, és veritat que al llarg de la història hem conduït menys hores, menys quilòmetres, i aleshores jo porto molts a sobre, perquè porto conduint moltíssim, no solament en aquest país, sinó als Estats Units i on m'ha tocat. Condueixo bé. Però confessa que... Molt bé, condueixes bé. A l'hora d'aparcar, has de baixar el volum de la ràdio o no? Escolta'm una cosa, jo he arribat a aparcar al lloc... Sí. La cara de l'Eloi. La cara de l'Eloi de dir... Amb dos maniobres. Sí, perquè de vegades sordeo ja i dic, si dono un cop, no el sento. Però escolta'm una cosa, jo he aparcat a llocs que... Jo baixo i dic, ostres, és com si les rodes haguessin fet així. I l'he ficat. Però ara és orgullós de les càmeres, que ajuden molt. Perdoneu-me, eh? Avui en dia hi ha les càmeres i les alarmes que diuen... Tu aparques? Jo aparco perfecte, però és veritat que ajudat per l'alarma i la càmera. A mi m'emprenyen les alarmes. Has de baixar el volum de la ràdio, comença a pitar tot, sensors per tot arreu, deixeu-me estar. Si hi ha un cotxe que emprenya, em foto nerviós, i llavors, si no entres a la primera, ja veus que del carrer miren... I què mira? No tens una altra cosa a mirar? No us passa que hi ha dies que no hi ha manera? No, clar. Hi ha dies que vas perfecte, hi ha dies que... I el millor és marxar. Àlex Requena, el nostre professor de conducció de referència, com estàs? Molt bé, bona tarda. Tens alumnes tan brillants com l'Elsa o no? Sí. Sí? Sí, és una qüestió d'actitud. Aquesta actitud no té sexe, és l'actitud que és meravellosa per fer-ho tot. Jo suposo que a les teves alumnes no els hi arribes a dir que ha pronunciat aquí Víctor Amela de... Escolta, ho fas també com un noi. Jo ara diré aparco com una Elsa. Quina actitud inspiradora, eh? A l'Àlex, sempre. Sí, aparca bé. Segur, si tu pots, eh? És que és així. Això passa, no? De vegades, un alumne que aparca superbé arriba a l'examen i em diu 5 minuts abans. No sé estacionar. Digo, no, no fotem. Si has fet 30 aparcaments amb mi, no hi ha cap problema. I no aparquen. És que és la creu, eh? Els aparcaments de conducció és la creu, eh? No són capaços. És la ment. És l'actitud, ja ho deia abans, és el control de l'espai i és estar present. L'estar present és la clau. Perquè si et poses a pensar que si no hi cap al cotxe, que si m'estan mirant, que si em piten, és impossible. Però si tu dius, seguretat, jo aquí el fico. Si hi cap, està clar. Però si hi cap, el cotxe entra. Hi ha una part del problema, de percepció de l'espai. Correcte. Que dius, aquí entro segur. I... Jo crec que és un trauma que arrosseguem tota la vida de l'examen de conducció. Perquè quan et fan aparcar és el moment crític. Clau. Tots tenim el trauma aquest, d'aquell moment. Tots tenim el trauma. De fet, hem sortit al carrer a preguntar-ho. A preguntar. Però ho veurem a continuació. Vine, Àlex, perquè ens faràs una mica uns quants tips de com hem de fer-ho per aparcar bé. Va, aviam. A veure, és molt important trobar el lloc adequat. Si el cotxe no hi cap, no ho provem. No estiguem perdent el temps allà. Trobem un lloc, si tenim dubtes, que hi càpiga un cotxe i mig. Com a mínim. Ja, però a vegades vas amb pressa i dius, només aquest lloc. Perquè està davant de casa i dius, és aquí, és el lloc, és el vull aquest. Però no existeix un lloc i mig. Un lloc i mig no existeix. Sí, però és que la gent no aprofita bé l'espai. Aquest és el problema. D'acord? I després, no posar-se nerviós. I si ens posem nerviosos, gestionar aquests nervis. Com podem fer? Per exemple, ens parlem. Si tenim el carnet, és perquè hem aprovat i sabíem estacionar. Ho has de dir a tu mateix. Correcte, parla. Soc bo. La connexió amb tu mateix és important. Tu saps aparcar. No t'has de dir? Has de ser molt positiu amb tu. Tranquil, saps fer-ho. Què tens que fer? Això, vale. Ara, el volant cap aquí. Ara, ja està. Molt bé, anem aparcant paral·lel. Ara aquell turment, no? Estem tornant a aquell turment. Anem aparcant paral·lel. Com ho hauríem de fer? Com és la tècnica? És molt important, perquè si encara no dominem l'intuïció per agafar bé l'espai, és molt important tenir referència. Alguna referència ens ha de valer per aprofitar bé l'espai. Llavors, ens posem paral·lels al cotxe del davant del lloc que està per estacionar. D'acord?
una vegada estem volant en volant, o cul en cul, girem tot el volant cap a la vorera. I el cotxe va entrant, va entrant, va entrant. Mires el retrovisor contrari a la vorera i quan vegis la vorera, para. Volant recte. I et tires cap enrere, pa, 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 i vas buscant tocar. Ui, jo tenia una altra tècnica. Però, però aquesta, Àlex... Aquesta sempre funciona, eh? I una vegada que toques la vorera, ja és girar cap a... Però tu has dit allò de quan tires enrere i per la finestra d'allà veus... a tres, no, no, no feia servir aquesta tècnica? És que cada maestrillo tira servir. No, no, la meva era, tu poses en paral·lel, tires enrere i quan per la finestra del darrere veus la part final del cotxe del darrere, que ocupa ja la meitat de la finestra, aleshores comences a girar, comences a entrar. Soc bastant bona, per cas. Ja, però i si no hi ha cotxe? Ah, ja, a vegades també em passa que dic, ara vaig despistada. Jo tenia un alumne que estava aparcant, estava allà perfecte, i de sobte el cotxe del davant se'n va. Ui. I té 20 metres, i diu, si se'n va el cotxe del davant, ara què faig? Fes la referència. Clar, fes la referència. Molt bé, vinga, aviam, la gent al carrer, què hi diu? Examen de conduir sorpresa. A veure com aparque la gent. Passaran el test o no? Vinga, que ja quasi ho tens. Una mica més enrere, frena, frena, que toques la vorera. A veure, hem vist que t'ha costat una mica aparcar. Quan fa aquest carnet? 2 mesos. I com ets aparcant? Ets bon conductor? Jo considero que sí. Aparcat tu aquí? Sí. S'ha sortit una mica de la línia, no pot ser? Obre, obre. No, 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 no. A la primera, o sigui, no et fiques nerviosa quan aparques? No, aparco a la primera. Sí? Aparco bé, sí. Més, encara més, una mica més. Cap maniobra, això, un excel·lent. Sí, tenim que fer maniobra aquí malament, eh? Mira, estem buscant el millor conductor, la persona que millor aparque. Podria ser tu? No, no som la policia, eh, nosaltres. Estem preguntant... No, la part que és a la primera o et costa maniobres? Depèn, em costa una mica. Depèn del lloc. Alguna situació que t'incomodi, que et posi nerviós a l'hora d'aparcar? No, l'únic que si tens algú darrere que t'està picant, sí, però no... No? Em posa nerviós, això? Hi ha algú darrere esperant, que vol aparcar... I tu estàs allà i dius, mierda, que no me sale. I la part que és a la primera o has de fer moltes maniobres? Hay que hacer muchas maniobras. ¿Tú el claves a la primera? Podría ser a veces, sí, con suerte. Bueno, depende, si hay cosas, sí. Sí, ¿no? Sí, ya... La que esté dentro, creo que vale. Sí, ya de haber sort no hay mètode, ¿no? Sí, ya de haber sort no hay mètode. Bueno, pero hay una cosa esotérica en todo esto, que no sé si os ha pasado. Aquí es qüestió pràctica, hem parlat, però hi ha una cosa esotèrica. No teniu amics que quan quedes sempre troben lloc ràpid? Ah, sí. I sempre són els mateixos. Sempre són els mateixos. Ah, flor en el culo, àngel de la guarda. O el deixen, no, però o el deixen a qualsevol lloc, Eloi. No, també passa. No, però jo penso que també és una cosa de manifestació. Ai, diuen que sí, sí, jo trobo davant de la porta, trobo davant de la porta. I trobaràs. Ja. Sí, sí. Ja està. S'ha de creure. Sí, confirmo. Sí, és això, també és una qüestió d'actitud. No sé si tens algun alumne que li hagi passat alguna de grossa. Bueno, d'estacionar en línia i acabar aparcant amb bateria. Molt bé, així... Sí, sí, o es para al costat del forat i tira cap enrere i es dona amb el cotxe. Ja, ja, això és... Clar, que són coses que a l'examen... Doncs, escolta, hi ha molts vídeos, molts vídeos de gent intentant aparcar que no ho acaben d'aconseguir, com per exemple tots aquests. Vídeos que dius, però a veure... Pobre. És gran el lloc, eh? Sí, sí. Ni quan marxo amb la davant, eh? Sí, sí, sí. Ara, primera, vinga. Aquest altre... Vinga, vinga. Ui. 28 maniobres. Què dius? El pitjor és quan hi ha algú que intenta ajudar-te. El redreça, dius. No s'ha de fer cas. I què he de fer, jo? Què vol dir? Què vol dir redreça? Molt bé. En fi, no és fàcil, eh? No és fàcil. No, no, no. I de vegades... Xavi va marxar, oi, per això? Xavi va marxar, diu, home, i tant. I el truc d'imaginar-te que ets un dron i des de dalt t'estàs veient a tu mateix i... Això està molt bé, eh? Sí, no? Aprendes a veure's des de fora, com si fos una pel·li, no com un dron. És magnífic, perquè... Despersonalitzar-te i dir, bueno, a veure, com ho va, esto? Perquè controles molt bé l'espai. Està molt bé, això, eh? Ah, està bé. Molt bé, Àlex, moltíssimes gràcies. No sé si algú haurà après a aparcar millor, però en tot cas, compartim que no sempre és fàcil.